Bon dia i bona hora, Sant Andreu. Aquesta és una pel·lícula que us agradarà molt. Escoleta de cinema. Es veu en gran i es veu millor. Això de veure pel·lícules que està molt bé, però que també hem d'aprendre com es fa tot això i tal. T'ajudaven i t'ensenyaven a com fer-ho. Pots fer molts tipus de pel·lícules, que pot sortir molts temes. Estem a la Cajuta Ecològica de Sant Andreu i venim a cobrir la notícia. Què cuineu? Saps què vol dir ecològic? Aquí estem fent un reportatge de tio. L'hem trobat al bosc, al terra, al costat d'unes branques i és molt gran. He fet un dibuix per als refugiats. Hem de fugir a tot el món. Escoleta de cinema. Això és Cinema Infants, el vostre programa sobre cinema i creació audiovisual. Benvinguts i benvingudes. Comencem. Aquest és el primer programa de Cinema Infants i, per començar, fem un especial sobre el cicle de cinema dels drets dels infants. Ens acompanya la Glòria Martínez, la responsable d'aquesta iniciativa del Departament de Promoció de la Infància de l'Ajuntament de Barcelona. Els nens i les nenes de cicle superior de l'Escola Sant Medir ens porten opinions fresques a peu de carrer sobre racisme i feminisme. I per acabar, reflexionarem al voltant del cinema com a element de reflexió per als més menuts. Parlar de cinema i drets dels infants podria semblar que no té res a veure, oi? Però hores d'ara ja significa molt per a milers de nens i nenes com vosaltres de tota la ciutat de Barcelona. I és així perquè cada any en passeu molts i moltes pel cicle de cinema dels drets dels infants. Una història que va començar en un temps llunyà, l'any 2000. Preparant aquest programa, ens hem adonat que el projecte ja ha arribat a la majoria d'edat. 18 anys té. I ara estem en plena 19a edició, que té lloc al Cinema Girona entre el 5 de novembre i el 2 de desembre. Bé, què significa tot plegat? Avui tenim una estona de ràdio per descobrir-ho, però ja us avancem que actualment arribem a programar 21 sessions escolars, on venen nens i nenes de P3, P4, P5, tots els cursos de primària i de primer, segon, tercer i quart de l'ESO. I que aquest 2018 tenen lloc totes aquestes sessions entre el 5 i el 20 de novembre. També proposem una projecció per lleure educatiu. Aquest any programem Tomboy, una pel·lícula que no us podeu perdre. Aquesta projecció tindrà lloc el mateix dimarts 20 de novembre a la tarda. I també tenim 4 diumenges de cinema en família. L'11 i el 25 de novembre passem al Bosc de Hakibaki, que és molt recomanable per nens i nenes de partir de 4 anys. I el 18 de novembre i el 2 de desembre és l'hora de Jacob el Llop, que aquest ja és per nens i nenes de 7 anys en endavant. Sempre estarem aquests diumenges a les 11 al Cinema Girona. Recordeu que encara podeu reservar al web cinemadretsinfants.cat. El tema d'aquesta edició del cicle de cinema dels drets dels infants és A Barcelona convivim en la diversitat. Per què? Seguint el programa ho descobrirem i també sabrem més, sobretot, de les dues pel·lícules que protagonitzen el cinema en família, que segur que us agradaran. Bé, continueu amb nosaltres, seguiu el fil del programa i quedeu-vos per aprendre sobre les possibilitats del cinema i els infants. Bon dia i bona hora, Sant Andreu. Aquesta és una pel·lícula que us agradarà molt. Escoleta de cinema. Es veu en gran i es veu millor. Això de veure pel·lícules que està molt bé, però que també hem d'aprendre com es fa tot això i tal. T'ajudaven i t'ensenyaven a com fer-ho. Pots fer molts tipus de pel·lícules, que pot sortir molts temes.
Estem a la Cajutada Ecològica de Sant Andreu i venim a cobrir la notícia. Què cuineu? Saps què vol dir ecològic? Aquest reportatge. Hem trobat el bosc, el terra, al costat d'unes branques i és molt gran. He fet un dibuix per als refugiats. Hem de collir a tot el món. Escoleta de cinema. Com us dèiem a l'inici, avui ens acompanya a l'estudi la Glòria Martínez, responsable del cicle de cinema dels drets dels infants al Departament de Promoció de la Infància de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies per venir fins a Ràdio Fabra, Glòria. Moltes gràcies per convidar-me. Oriol, Carme, un plaer estar amb vosaltres. Molt bé, a veure si ens expliques una mica aspectes del cicle. Com va néixer aquest cicle del cinema dels drets dels infants? Doncs, tal com ha dit la Carme, fa 18 anys ens vam plantejar que teníem un document molt important, que era la Convenció dels Drets dels Infants, que el 20 de novembre celebrem la seva commemoració. Les Nacions Unides es van aplegar justament un 20 de novembre de 1989 i van signar aquesta convenció. I des de l'Ajuntament de Barcelona pensaven que era molt important que els nens i les nenes i les famílies la coneguessin, perquè una molt bona manera de poder defensar els drets és conèixer-los. I rumiant van pensar, i què podem fer per donar-la a conèixer? I se'ns va ocórrer que de vegades el fet de veure què és el que els hi passa als altres ens ajuda una mica a reflexionar. I la proposta del cicle dels drets dels infants era això, que els nens i les nenes poguessin anar al cinema i a través d'una proposta d'una pel·lícula en concret poguessin reflexionar sobre quins són els drets que s'estan posant en qüestió en aquesta pel·lícula. I com m'ha dit la Carme, ja en portem 18 edicions. Sí, molt bé, un gran èxit, felicitats que es pugui mantenir així, que l'Ajuntament doni suport amb aquesta iniciativa tan interessant. Però com deies, al principi això era exclusivament per a escoles, no? Però en canvi, a partir d'un moment, decidiu passar-ho a un àmbit familiar? Correcte. Inicialment vam pensar que per fer una molt bona difusió convenia poder adreçar-la als nens i les nenes, i els nens i les nenes majoritàriament estan en les escoles. De la mà de l'Institut Municipal d'Educació, el que vam fer és idear aquesta proposta, que la vam adreçar als col·legis, i després vam pensar, ostres, estaria molt bé poder generar un espai on les famílies, perquè tenien com una mica la sensació de que les famílies tampoc coneixien molt la convenció, i van dir, per què no obrim aquesta possibilitat? I va ser a partir del 2010 que van començar a iniciar sessions adreçades a les famílies. Com estan pensades aquestes sessions? Doncs és una proposta lúdica que el que pretén és, d'una banda, que les famílies puguin gaudir d'anar al cinema en situacions de crisi com les que hem passat. No totes les famílies tenen la possibilitat d'anar al cinema. Perquè són barates, perdona. Són totalment gratuïtes, és veritat, això no ho havien comentat, però aquest és un programa educatiu generat per l'Ajuntament i és totalment gratuït, tant per les escoles com per les famílies, com pels centres educatius, que la Carme també ha comentat que oferim una sessió. Llavors pensaven que des d'aquesta possibilitat d'oferir un espai gratuït, les famílies podrien passar un espai divertit i reflexionar un cop a casa sobre quines coses han vist, i també en el cinema els oferim una convenció perquè se la puguin emportar, perquè després a casa tranquil·lament la puguin llegir i puguin parlar sobre aquestes situacions que han anat veient a la pel·lícula. Molt bé, i aquests cicles toquen molts temes o són temàtics? Em sembla que aquest any sembla com que es fa incidència amb el títol és a Barcelona, com vivim en la diversitat. No? Correcte. Cada any, des del departament, pensem quin és l'eix, quina és la temàtica que volem treballar i volem que els nens i les nenes reflexionin, tant a les escoles com a casa. I aquest any una mica ens plantejàvem de que, ostres, tots som diferents i que valia la pena doncs poder anar al cinema a viure i veure històries de vida diferents que ens fessin reflexionar sobre aquests drets que tenim tots, encara que siguem diferents. I que quan ens reconeixem com a diferents, també fa que la convivència
convivència entre nosaltres sigui més fàcil. I és una manera de crear una ciutadania compromesa, una ciutadania amable, una ciutadania respectuosa i, com dèiem abans, conèixer els drets és la millor manera de reivindicar i posar en valor aquests drets. Molt bé, molt maco. I com trieu les pel·lícules? Uf, això de vegades és una mica feixuc, perquè, clar, és un eix que va adreçat a nens i nenes des de 3 anys fins a 16 anys. I trobar una pel·lícula per cada cicle educatiu, bueno, de vegades es dona una mica de problemes. Però cada any ens en sortim i cada any fem unes propostes realment engrescadores. Així ens ho diuen les escoles que ens venen a veure i que ens segueixen fidelment. Molt bé, sí, teniu una bona resposta. Fantàstica. La veritat és que aquest any ens mourem sobre uns 5.000 nens i nenes que passaran pel cinema. Com ha comentat la Carme, hem hagut de doblar sessions perquè hem tingut més demanda de la que inicialment teníem previst i cada any ens passa el mateix, que hem de doblar perquè tenim molta, molta oferta. I tenim escoles molt fidelitzades que des del 2000 ens segueixen i fins i tot abans de fer la proposta i ens truquen i ens diuen què, quin tema treballarem aquest any. També s'ha de dir que no només anem al cinema a veure les pel·lícules, sinó que també conjuntament de la mà de Teleduca elaborem unes guies didàctiques perquè no es tracta només d'anar al cinema a passar una bona estona, sinó que, com dèiem abans, és un espai de reflexió. En aquestes guies didàctiques oferim unes possibilitats per treballar a l'aula. Els nens i les nenes, primer, abans d'anar al cinema, es familiaritzen i treballen els temes i els drets que nosaltres hem posat en valor, després van al cinema i després, quan tornen a anar a classe, tornen a repensar sobre aquelles coses que han vist a la pel·lícula. I els demanem que ens facin arribar al Departament de Promoció a la Infància un petit treball d'allò que han vist, perquè tenim un blog, que abans la Carme també l'ha esmentat, que és el cicle de cinema Drets dels Infants, on pengem totes aquestes feines que fan a l'escola per donar difusió i també perquè de vegades pensem que és divertit, no?, que els nens i les nenes puguin dir a les famílies mireu, mireu que hem treballat a l'escola, perquè és una manera també de visibilitzar la molt bona feina que s'estan fent en els nostres centres educatius. No bé, i a les famílies els heu treballat tant, també? No, no, però una mica sí, eh? Perquè sí que elaborem un programa demà amb propostes sobre en quins aspectes han de centrar la seva atenció i a partir d'aquí després poder comentar-lo a casa. Aquí, per exemple, la proposta d'aquest any, la primera pel·lícula és El bosc de Hakibak. I què creus que s'hi pot treballar aquí familiarment? Aquesta és una pel·lícula molt, molt especial. Jo us deia que una de les coses que posa en valor la Convenció dels Drets dels Infants és el dret a la participació dels propis infants en aquells assumptes que els afecten. I en aquesta pel·lícula és una metàfora de com els animalons més petits fan una mena de constitució, una mena de pacte, per comprometre's a respectar-se entre tots i que els grans també els respectin. I és una manera de poder dir la seva. Sobretot aquesta el que pretén és estimular el dret a la participació i convé que a casa també els nens puguin dir la seva, que no sempre passa. Tot i que és difícil, eh? Però a vegades diuen molta. Sí. Diuen molt, molt de la seva, sí. Molt bé. I la segona pel·lícula, que és Jacob el Llop, aquesta pel·lícula també és molt maca, la veritat és que molt entranyable i el que posa l'accent en el dret a la diferència, el dret a l'autoconeixement i el dret al respecte. El Jacob és un nen... puc fer una mica d'espoiler? Sí, sense explicar el final, però... Doncs el... Jacob? Diguem que el Jacob té una procedència diferent, és un nen adoptat. I li passen coses. Llavors, per ell és molt complicat entendre què és això que li passa i, sobretot, té molta por. Té molta por de que si els adults i, sobretot, els pares descobreixen aquestes coses que li passen, el deixin d'estimar.
i té un germà que és un gran aliat i que li dona molt, molt, molt de suport. És molt important el suport entre els germans per fer-se forts, per créixer i per construir tots plegats. I a través del suport del seu germà, com, bueno, aprenen a poder parlar amb els pares i poder explicar allò que li passa. Molt bé, i ha respost una mica a la següent pregunta, que és que què aprenen els nens? Has explicat que, o sigui, que de qualsevol història se'n pot treure un suc que tingui que veure amb la qüestió dels drets i del respecte a la diferència, potser? Sí, i també pensem que és important que aprenguin a veure el cinema i totes les pantalles que els envolten, no només el cinema, sinó a casa tenim altres pantalles, els mòbils, els YouTubes, etc, etc, amb una mirada crítica, perquè no tot el que ens mostren és així i hem de veure, hem d'aprendre a llegir entre línies. I el cicle de cinema el que pretén és també això, descobrir allò que una pel·lícula ens diu i despertar aquest esperit crític en aquesta mirada més enllà de la imatge transparent. Molt bé, i per acabar, com podem aprofitar després a casa el fet d'anar a disfrutar d'un cinema en família? Doncs una mica amb això que us comentava del programa demà. En el programa demà suggerim algunes activitats que es poden fer a casa tot jugant i també llegint la Convenció dels Drets dels Infants. Molt bé, doncs ha sigut una entrevista molt, molt interessant. Gràcies, Glòria, per ser aquí. Us encoratgem a tots a estar a la White, a visitar el blog cinemadretsinfants.cat i estar a la White de la programació. Els dilluns, els pròxims diumenges a les 11 del matí, 4 sessions gratuïtes al Cinema Girona de Barcelona. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me, ha estat un plaer. Bé, i del cicle de cinema dels drets dels infants ens en anem amb nens i nenes del cicle superior de l'escola Sant Medí, situada al districte de Sants Hostafrancs, a fer entrevistes de carrer. Ells i elles volien tractar dues qüestions claus contra les quals cal lluitar quan parlem de conviure en la diversitat, dues qüestions que ens toquen en el nostre dia a dia, el racisme i el feminisme. Escoltem tot el debat que ens ofereixen després de voltar gravadora en mà pel barri. Enfoca-li la veu, home! Hola, bon dia. Què opines sobre el racisme actualment? Que n'hi ha bastant. N'hi ha bastant, n'hi ha bastant. A mi personalment no em preocupa, però m'imagino que hi ha molta gent doncs, que sí, els hi deu preocupar. Doncs opino que sembla mentida que encara n'hi hagi tant, perquè tots som iguals i crec que això ja la gent ja ho hauria de tenir clar. Creo que ahora hay mucho menos que antes. Cuando yo vine aquí en España sí que había mucho más. Algunas veces me han llamado negro, negro de mierda, o, sí, o mono, però ja hace mucho que ja no me pasa eso. Per desgràcia n'hi ha moltes, no m'agrada gens. Per a tu, què vol dir racisme? No està a gust, pues, potser amb altres persones que no, o no pensen o no viuen de la manera que tu vius. Doncs no tractar a tothom com per igual i anar discriminant, bueno, aquestes coses. Que bàsicament tothom hauria de ser igual. Doncs que no es respecta la gent d'altres cultures, d'altres races, no se'ls comprèn i moltes vegades els criminalitza sense raó. ¿Crees que las personas diferentes, color de piel, origen, son inferiores? No, somos todos iguales. No, toda la gente todo es igual. Todos nacieron del mismo sitio y todos se hicieron iguales. Podemos poner un color o otro, pero son iguales exactamente todos. ¿Crees que las personas que llegan de otros países a Barcelona tienen las mismas oportunidades? Sí, claro. Tendrán las mismas oportunidades si se portan bien o si son como las demás personas. Se les tendría que dar las mismas oportunidades. Porque son personas humanas como nosotros, tienen todo igual que nosotros, por lo tanto tienen las mismas. Y en su país no pueden vivir. Imagínate, jugando, se juegan la vida para venir porque en su país no pueden vivir. Porque tothom necessita, o sigui, jo he tingut les meves oportunitats i potser aquesta gent el que no, si no poden tenir és per falta potser d'oportunitats. Jo crec que no, ni a Barcelona ni enlloc. Perquè a l'existir el racisme es tracta diferent a la gent, sigui a Barcelona, sigui a París, sigui a Roma, sigui a Alemanya, on vulguis. Tothom hauríem de partir de la base de que tots som iguals,
tothom hauria de tenir el mateix dret que una persona sigui o d'aquí a Barcelona o sigui de fora o estigui en una situació o en una altra. Pues claro, porque no, hemos nacido en el mismo mundo. ¿Por qué? Porque no, si somos iguales, igual el color de piel y, o donde sea, no sé, o igual si somos maricones o digo gays o lo que sea. ¿Crees que hoy en día continúan habiendo situaciones racistas en Barcelona? Per desgràcia, sí. I en conec de primera mà, de gent que no accepta els altres, la gent que és diferent, ja sigui d'una altra cultura, d'una altra raça, no ho accepten, no els volen i és molt trist, la veritat. Penso des d'una base que no hauria d'existir, pues, qualsevol comentari sobre aquest tema que no toca, pues, a ningú li agrada. Què penses actualment del feminisme? A mi em sembla que el feminisme és la igualtat entre homes i dones sense distinció de gènere. Col·locar la dona en una altra posició, que sempre ha estat col·locada en un segon terme, intentar que es col·loqui en el mateix terme que l'home. Què opines actualment del feminisme? Yo que no tengo nada que decir del feminismo, va bien. Bueno, está en una época que está ganando mucha más adhesión, la gente lo está aceptando más. Hemos tenido muchos años que el machismo, sobre todo, pues ha predominado. Y ahora parece que la gente lo empieza a aceptar más. Que hay feministas demasiado extremas con las que no estoy de acuerdo y que lo que sí que realmente se tendría que hacer es buscar la igualdad. Que somos tanto los hombres como las mujeres, tenemos que ser igual en todo. Que és un moviment necessari, malgrat encara falten moltes coses per aconseguir. Socialment encara hi ha moltes diferències. És una qüestió que ens atravessa a tots, no? I que et fa qüestionar-te com ens relacionem i com ens volem comportar, no? En aquest món. Com et sents sabent que continua havent casos de maltractament cap a les dones en el món? Mal, muy mal, me siento muy mal. Eso no tenía que consentirse. Pues que queda un llarg recorregut i que ja fa molt de temps que està passant. Doncs normalment, perquè amb el segle en què estem, ha canviat la mentalitat de la gent i veig que últimament i aquesta època hi ha una mentalitat molt retrògrada en les persones majors i joves. ¿Y crees que los hombres y las mujeres tienen los mismos derechos? Exactamente, claro. Y tú también, todos los que estamos aquí en la tierra, tenemos el mismo derecho, nadie más que nadie. De ninguna clase de trabajo, avergüénzate de no hacerlo. No, per desgràcia no. Por supuesto que sí. Igual, todos tenemos los mismos derechos. Claro que sí, que deberían de tenerlos, no que los tienen actualmente, por desgracia. No, y surten cada vegada més a la premsa coses com les diferències salarials i diferents drets en què les dones no estem igualades. Creu que aquests temes caldria parlar-lo o tractar-lo a les escoles i instituts? Obligatòriament, perquè si no llavors acabem reproduint el que ja fa segles que es reprodueix. Porque tendríamos que aprender mucho más. Considero que con la edad que tengo, que voy a cumplir 33 años, todavía no sé lo suficiente sobre el feminismo. Creo que más que en las escuelas y en los institutos es educación en casa, porque los padres son los que principalmente para mí tienen que dar los valores a los hijos. Crec que és bàsic que s'eduqui des del principi, perquè ha d'existir un canvi social. Si no es comença des que un és petit a canviar una mica el concepte, no hi haurà possibilitats de canvi. Doncs aquí hem escoltat totes aquestes opinions que els nens i les nenes de l'Escola Sant Medí van extreure a peu de carrer sobre el racisme i el feminisme. Aquí hem sentit els més grans, les més grans, a parlar dels seus drets, dels drets de les persones adultes. I això ens lliga amb els drets dels infants. Quins drets podem reivindicar com a persones adultes si no els hem reivindicat abans com a nens i nenes? Endinsem-nos amb aquestes reflexions una estoneta a conèixer tot allò que podem aprendre els més menuts amb el cinema si els lliguem al treball dels drets. Ara escoltarem a una colla de nens i nenes que van assistir ja fa temps, fa uns anys, el 2015, a la projecció de dues pel·lícules que vam proposar per treballar el dret a l'educació. Les pel·lícules eren Camí a l'escola, que era la que feia reflexionar els més grans, i l'altra era Kerity, la casa dels contes. Escolteu-los i després comentem.
Recomanaria aquesta pel·lícula a gent perquè la gent se n'adonés que té molta sort que hi ha al col·le, que hi ha altra gent que fa un camí molt llarg i arrisca les seves pròpies vides per pujar al col·le. Fan tot el possible per arribar a l'escola perquè la seva vida sigui bona. Hi ha gent que va a l'escola i no ho aprofita perquè creu que no servirà per res i en canvi que lluiten i perquè ho tenen més difícil. A mi la part que més m'ha agradat ha sigut tota la pel·lícula, bueno, i el personatge que m'ha agradat més ha sigut el Jack sobre la Kènia, perquè m'ha semblat una aventura passar per elefants. Sí, m'ha agradat. Quan l'hologram estava de menjar-se la bruixa. Sobretot m'ha agradat lo de l'àvia, que valora els dos nens de dues maneres diferents, per la riquesa i per la riquesa dels contes. Aquí, aquesta àvia de Kerity, la casa dels contes. És una tia àvia que té molta cura del nen i de la nena la gran, que és una nena molt espavilada, el nen, el petit, que és més tímid. Això passa a moltes famílies, però aquesta saber diferenciar entre l'un i l'altre, donar valor a tots dos, és el que dona força a Kerity. I també els nens i les nenes, a camí a l'escola, s'adonen de que no tots els infants del món tenen el mateix dret a estudiar, a poder-se educar i a poder anar a un centre que els aculli, i perquè n'hi ha que ho tenen molt lluny de casa. Però el tema de treballar els drets dels infants no només ens acosta a temes que directament estan molt i molt vinculats a ser infants. També n'hi ha d'altres temes que ens han acostat a qüestions que tenen a veure amb, per exemple, comprendre quin és el paper que té el joc en la ciutat, quin és el paper que té jugar a ser nen en un medi obert, en el barri. I això és el que ens va portar la projecció al Cinema Girona del Zoo d'en Pitus, que aquí tenim reflexionada per uns quants dels nens i de les nenes que van venir amb la seva família. Això sí que va ser l'any passat, el 2017. M'ha agradat molt la pel·lícula perquè s'ajunten els amics i fan una cosa perquè un amic pugui sobreviure a una malaltia. Li recomanaria perquè es veuen grans i es veu millor o ajuda molt a un nen. M'ha agradat la pel·lícula perquè són nois del meu edat i fan les coses molt bé i sí, i han treballat en equip i així es té cafè. I no només parlen els nens i les nenes. L'any passat, com que la pel·lícula era una pel·lícula catalana, vam tenir la sort de tenir entre nosaltres per acompanyar-nos a les dues sessions a la directora del film, la Mireia Ros, que en parla d'aquesta manera del Zoo d'en Pitus. Doncs aquesta és una pel·lícula que us agradarà molt, perquè és una pel·lícula que parla de l'amistat, parla del joc entre els nens i les nenes, de com jugant es pot arribar a crear una imaginació tremenda entre vosaltres, on es parla també de la solidaritat i de totes aquestes coses que ens fa ser més persones. És una pel·lícula molt divertida i us ho passareu molt bé també. I s'ho van passar molt bé. Van disfrutar en el cinema amb el Zoo d'en Pitus. I no només els més petits, també els més grans, perquè els acompanyaven mares i pares que potser havien viscut la Barcelona del Zoo d'en Pitus i havien llegit el llibre a l'escola. Aquesta és una de les gràcies del cicle de cinema dels drets dels infants. I nosaltres, des de Teleduca, portem 6 anys ocupant-nos d'aquest projecte. I, a remolc, hem tractat molts temes i n'hem après molt, també. Vam començar el 2013 amb una mirada de gènere que posava l'accent en les nenes. Després vam treballar pel·lícules que veiessin el dret a la família d'una manera oberta i compromesa. També vam treballar, com hem explicat, això va ser el 2014, el dret a la família, i el 2015, el dret a l'educació, que ja n'hem parlat. Després vam fer un pas més endavant i vam treballar el més enllà. Què passa més enllà de casa nostra? Els drets dels infants i de les persones refugiades, qui vam ser-hi el 2016. I el 2017, l'any passat, el dret a jugar de tots els nens i totes les nenes arreu del món, la situació que es trobessin. I finalment, estem aquest any
treballant els drets vinculats a la convivència en la diversitat. I aquí és on t'esperem que se succeeixin molts més aprenentatges d'infants. Moltes gràcies per acompanyar-nos en el primer programa de Cine Infants, dedicat al cicle de cinema dels drets dels infants. Esperem que l'hàgiu gaudit molt i us esperem a la propera. Serà el mes vinent, també aquí a Ràdio Fabra, i parlarem de l'Escoleta de Cinema, que és cinema per cinema fet per i per als infants. Una iniciativa que ens estimem i cuidem molt i que segur que us agradarà moltíssim.